I la Conselleria d'Educació remetrà dimecres als sindicats una nova redacció de la proposta d'acord marc que es debatrà aquest mateix dijous. Això després que avui la mesa sectorial no ha arribat a un acord que tanqui de manera definitiva les negociacions. Els sindicats han fet servir l'estratègia de la unitat i han tornat a reivindicar la carrera professional, la reducció lectiva fins a les 23 hores per als mestres i fins a les 18 per als professors, a més d'una baixada de les ràtios. Els representants dels treballadors, de moment, mantenen congelades les mobilitzacions que seran reactivades si la negociació no fructifica, segons han dit, satisfactòriament. Ens han passat dijous de la setmana que ve a seguir negociant. Sí que pareix ser que hi ha moviments, hi ha petites coses que s'han avançat, però encara estem en fora del que realment volem. Nosaltres, les mobilitzacions que tenim previstes per aquest dimecres segueixen congelades, però sí que tenim pensat, efectivament, si la cosa no va a bon port, tirar cap endavant. Haver d'incrementar la carrera professional pels docents i avançar en el temps aquestes propostes calendaritzades que se proposaven, i també una reducció lectiva de 8 i 23 hores per professors i mestres perquè ho necessiten. I també amb un pla d'infraestructures que acompanyin diguéssim, unes ràtios. Com ja vàrem dir en el principi de les negociacions, no frisarem per acabar-les, però sí que frisarem per negociar, en el sentit de que ens tornarem a veure dijous, les hores que facin falta, i tot per rebassar el millor acord pels docents. Faltaria calendaritzar determinades qüestions, no? Perquè en aquest document en aquest moment està bastant a l'aire, falta una concreció en la redacció. És hora d'aplicar exactament les mesures. En quin moment començaran a entrar en vigor aquestes mesures? El conseller d'Educació ha reconegut la voluntat negociadora i d'arribar a un acord dels sindicats, però ha expressat les limitacions de caràcter jurídic i financer que s'han de tenir en compte a l'hora d'elaborar l'acord marc. Martí Marc també ha avisat que aturarà les negociacions si hi ha mobilitzacions. Que si hi ha mobilitzacions, nosaltres aturem la negociació. Això vull dir que se tingui clar. Han d'encaixar aquesta proposta, per tant, que jurídicament sigui viable, dir que nosaltres no facem un acord que sigui alegal o il·legal i que realment les nostres propostes econòmiques durant aquests 4 anys que ha de durar aquest acord siguin viables econòmicament, és a dir, que hi hagi dos vés per fer-los fer viable. Això és una mica la qüestió.